Missatges, alertes, notificacions. Compra, juga, vine. Última hora, sigues el millor, guanya seguidors. No has sentit alguna vegada que tens massa coses al cap? Vivim estressats i hiperinformats. Tot el dia estem enganxats al mòbil, a l'ordinador o a la tauleta. Sempre tenim una notificació nova o un missatge pendent de respondre. Ja fa temps que les noves tecnologies han deixat de ser noves i que sabem que el ritme de desenvolupament tecnològic supera la capacitat humana per absorbir-ho. També fa temps que es culpa les tecnologies com internet, el mòbil, els ordinadors o les xarxes socials de tots els mals humans. Ha calgut una pandèmia perquè ens adonem del valor que té la tecnologia per la societat moderna i com, malgrat els perills que comporta, és una eina amb molt potencial que ens dona moltes oportunitats. Les tecnologies tenen pros i contres. És l'ús que en fem el que determina el seu efecte positiu o negatiu. El debat sobre l'ús de les tecnologies entre els joves és un mal de cap estrella de pares i mares, però sovint els adults afronten el debat des d'una perspectiva tecnòfoba. És aquest punt de vista el que els impedeix veure tot el potencial de qualsevol tecnologia? Els joves, en canvi, tenen la tecnologia plenament integrada en el seu dia a dia i són capaços d'aprendre a utilitzar totes aquelles aplicacions i dispositius nous. La capacitat d'adaptar-se és inherent en els joves, però experimentar canvis a marxes forçades els permet conèixer plenament els riscos i perills derivats de la tan estimada tecnologia? L'experiència i l'instint protector dels adults els han entrenat la vista per detectar aquests perills amb facilitat. Però i els joves? No ho veuen? O sí, però creuen que no els afecta? Com ho hem de tractar? I tu, què en penses?